Els actuals tòtems informatius de les parades de bus de Vilaseca deixaran espai a un model de marquesines amb informació en directe de l'arribada de l'autobús i de diferents serveis comunicatius adreçats als usuaris. La flota d'autobusos urbans que connecta Vilaseca, la Pineda i la Plana va entrar en funcionament el juny de l'any passat i la instauració de les 11 futures marquesines i 8 pantalles formen part d'una segona fase d'instauració del projecte al municipi. Les pantalles dinàmiques oferiran informació de fins a 2 línies en temps real i també detallaran les possibles incidències o missatges d'interès institucional i comercial. Per Vilaseca circulen 2 vies de bus, els urbans i els interurbans, i tots els vehicles incorporen sistemes de geolocalització. Moltes de les parades on ara es preveu instal·lar el sistema intel·ligent ja disposen de tòtems. Aquests es recol·locaran a parades que actualment no en tenen. El bus urbà de Vilaseca disposa de 17 punts de connexió i les obres, en fase ara de licitació, comptaran amb un pressupost de gairebé 330.000 euros, que inclou també el manteniment.